Llei de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Vostès treuen una llei del Parlament, orgullosos de pensar que han aconseguit despolititzar-la, dificultat pel nomenament dels 12 membres del Consell de Govern i ara el no nomenament de l'equip directiu. Una llei que, segons les informacions que ens arriben, pot arribar a tornar al Parlament perquè no es pot aplicar, perquè no són capaços d'aconseguir un consens. Ho assumirà com un fracàs? Miri, certament no serà un èxit, però no serà del govern. Aquesta llei és una llei que ha tingut suports també del grup majoritari de l'oposició, per exemple, no? I hi ha un Consell d'Administració que s'ha anomenat, que és el responsable en aquest moment de trobar solucions i de trobar els equips directius pertinents. L'hem de deixar treballar. El govern ha renunciat a una prerrogativa que tenia, que era nomenar el director general. Ara ho nomena aquest Consell d'Administració, que a més és plural. És la seva responsabilitat. Evidentment, si anem a un carreró sense sortida, el que no deixarem és una situació de crisi permanent als mitjans públics que paguem tots els catalans. Però, repeteixo, la responsabilitat és del Consell i espero que siguin capaços d'arribar a un acord. Vostè creu que aquest Consell... No és competència del govern el fer-ho. No és competència del govern ara fer-ho. És competència del Consell d'Administració. Del Consell d'Administració. I d'una llei que va aprovar el Parlament per àmplia majoria. No una llei que va aprovar el govern, que va aprovar el Parlament per àmplia majoria. Govern i oposició. Que els partits majoritaris, una vegada més, van garantir que tinguessin els seients suficients per tenir la capacitat de bloqueig que s'està demostrant que tenen, no, president? No sé si era el millor que hi hagués aquesta capacitat de bloqueig. Era la que en principi tenia que obligar al pacte. Si no és així, haurem de fer tots una repensada.